ens diem Lucía i Paola i avui us farem l'explicació més l'experiment de la imantació. Què és la imantació? La imantació és el procediment que es du a terme per procurar propietats magnètiques a una barra de ferro o d'acer. En aquesta foto podem veure com els trossets d'imant o d'acer, que són aquests, i l'imant li atrau. L'atrau, sí. Tipus d'imantació. Imantació per contacte. Consisteix en atreure una cosa de ferro, de ferro o d'acer. Imantació per filtració. Consisteix a fer passar una barrera heterogènia per un material porós molt fi, on aquest material deixa passar el líquid retenint les partícules sòlides. Imantació per decantació. Serveix per separar els líquids de diferent densitat, que no són saludables entre si. L'embut de la decantació regula la separació. Imantació per destil·lació. Per separar dos o més líquids solubles entre si. Amb un aparell de destil·lació fem bullir la barreja i condensem els vapors que es produeixen. Les destinacions components es separen segons les seves temperatures d'embullició. L'experiment. Aquests són els materials. Un imant fort, molt potent. Sucre, terra o sal. En aquest cas hem utilitzat sucre perquè amb l'experiment s'aprecia millor. Trossets d'imant petits, bueno, que són aquests. I trossets d'imant més grans, com aquests. L'experiment consisteix en posar una làmina transparent i posar sucre. Només una miqueta, perquè... I a continuació posem els trossets d'imant petits. De fet no són trossets, de fet són llimadures. És com terra. I ara ho barregem una mica. Molt bé. I ara queda barrejat la sucre i la llimadura. I amb l'imant ho passem per baix i es veu com els trossets de llimadura es separen del sucre. Passeu per les cases, per les taules perquè ho vegin. Què es mou? Què s'està movent? Les llimadures, el sucre no. Ho fem per a sobre o no? De moment per sota. Thank you.
L'altre, que és passar per sobre l'imant i amb la força la llimadura puja a l'imant. Bueno, el penúltim experiment, però abans d'això us volem explicar que també es pot fer omplint una ampolla d'aigua i posant llimadures també per dins de l'ampolla i passant l'imant per sobre també es queda així. I bueno, ara tenim uns trossets de ferro però una miqueta més grans. Posem uns quants aquí. I ara per baix es veu com es mouen, però aquests una miqueta més perquè són més grans. Clar, al ser més grans, com que l'imant la potència és la mateixa perquè no és més gran, quan més gran és, més costa que es moguin. Per dalt no es pot perquè... Perquè pesen tant que no té força per aixecar-lo. Ho veieu? Ara passaran per les taules perquè ho pugueu veure. A ver, por abajo. ¿Ho veieu que no té prou força? Sí. ¿Veieu que passa el mateix? En canvi... Olor a fer. ¡Hombre! No sé. ¿Qué hace? Si parece una concha. Sí, ho he aguantes bé. ¿Cuántos tipos hi ha d'alimentació i quines són? David, que tens una batxacada, digues. Dos, tres. Tres. Qui ha dit tres? La Clàudia. Clàudia, digues. No hi ha tres, eh? Espera, les que recordi. La decantació. Decantació. La filtració. Filtració. I... Abril. Filtració. Destil·lació. Destil·lació, filtració... I decantació. Decantació. I més. I algú se'n recorda d'algun altre? Destil·lació? Eren cinc. Era... Destil·lació. Eren quatre. Eren quatre. La que queda és la primera que m'explica. Imantació per contacte, imantació... Per contacte vol dir directament... El que han fet elles ara era per contacte, que és que el toco... Sí, l'experiment que hem fet és de la imantació per contacte. La següent pregunta és... Què és la imantació? La imantació és quan un imant atrau una cosa metàl·lica. Sí. Què és la imantació per contacte? Posar cosa a un lloc i que l'imant... Que fugi o vagi molt bé. Ho atregui, no? Sí. Ja està. Teniu alguna pregunta? No. Gràcies per haver-nos escoltat.